Jugueu contra el Lleida B, és un filial, valoracions, impressions? Partit molt il·lusionant. Comencem la temporada i vull dir que il·lusions renovades, els nanos han treballat per començar a nivell condicional i sobretot a nivell global com a equip el més fort possible, nosaltres. I sí, anem a camp d'un rival que al final és un filial al qual són gent jove, dinàmica, intensos, amb il·lusió de pujar a un primer equip, no? I llavors, clar, nosaltres no som una altra situació d'equip, però amb les idees molt clares, no? Sabem que ens hi trobarem un rival molt difícil, un rival jove, com t'he dit, dinàmic, intens, i nosaltres preparem això amb l'aspecte que millor ens podem trobar el diumenge, no? És veritat que les distàncies i el primer partit de la temporada tot varia, encara no ens coneixem tots els equips realment, fins que no passi unes jornades, sí que és veritat que igualment això no vol dir que desconeixem, sabem el que ens podem trobar, nosaltres hem treballat per arribar a punt el diumenge i poder aconseguir el màxim possible, que són els 3 punts, i a partir d'aquí saber la dificultat, la competició i que també serà un rival que estarà il·lusionat, igual que nosaltres, per jugar el primer partit de Lliga. Vull dir que al final, quan t'hi dediques i passes des del juliol fins ara, crec que el partit més motivant no pot ser, no? El que no estigui motivat per començar la Lliga, malament, no? Creus que pot ser algun condicionant que ells potser sortiran més endollats? Perquè hi ha la idea de que hi ha algú més... Jo crec que ells poden tindre la idea o la il·lusió de poder agradar per promocionar el jugador. Jo valoro molt el tema dels filials, perquè al final jo soc pro gent jove i la gent té que escalar i té que pujar i té que fer bé les coses. Jo tinc gent jove que el que vull és que ho facin bé, que ens aportin a nivell grupal i que ells a nivell col·lectiu, a nivell individual, en la seva matèria prima, tirin el més a dalt possible. Vull dir que al final no és una cosa no? Però jo sé que no ens dona cap por. Vull dir, nosaltres anem a competir, sabem les nostres virtuts, el que podem fer, i nosaltres, si ells estan endollats, nosaltres estarem reendollats, no? La nostra il·lusió és màxima, el grup està fantàstic, i per això estem, per entrenar avui, donar-li els últims inputs i ítems de cara al diumenge, el que ens podem trobar, i a partir d'aquí competir al màxim, saber que tindran les mateixes il·lusions que nosaltres, les mateixes ganes, però amb il·lusions i ganes només es guanya, hi ha alguna més, no? Intentarem que aquest alguna més sigui nostre, i podem minimitzar les seves virtuts i maximitzar les nostres, i a partir d'aquí fer un bon partit i poder tindre una bona tornada i començar bé l'any, il·lusionant per tots, i crec que al final sumar de 3 en 3 és el que ens marcarà una miqueta el saber on estarem, no?